Bé, bon dia a tothom. Us donem la benvinguda a l'escola, a aquesta sessió sobre els nous protocols per al tractament de casos d'assetjament psicològic i sexual. A més, donar-vos la benvinguda a vosaltres, també saludem a les persones que estan seguint aquesta sessió per a emissió en directe video streaming a Lleida, els Consells Comarcals de Segarra, Pallars Sobirà, Solsonès, l'Alt Urgell i la Vall d'Aran, que han manifestat interès de seguir a conèixer aquest protocol, tot i que en principi és el protocol d'administració de Generalitat, però evidentment és un punt de referència per a la gent de l'administració local i per tant en aquests llocs s'han habilitat espais perquè ho puguin seguir. I per part de l'escola, abans de, a més de donar-los la benvinguda, passo la paraula ja a Francesc Frenzy. Recordeu que aquesta activitat es fa a iniciativa de la Direcció General de Funció Pública en col·laboració amb l'escola, en la línia de la formació estratègica que es fa des de l'escola. I passo la paraula ja al senyor Francesc Frenzy. Endavant. Molt bé. Moltíssimes gràcies i com sempre també agrair a l'Escola de Missió Pública que ens acolleix aquí a la casa que és de tots, aquesta casa de formació. I en aquest cas heu vist en el programa que tenim una sessió realment interessant, no? Perquè presentem aquí dos protocols, perquè no és un sol protocol, sinó són dos protocols que intenten gestionar tot el que seria aquestes situacions d'assetjament laboral, sigui la banda de l'assetjament psicològic i altres discriminacions, amb el que seria l'apartat més específic de l'assetjament sexual i les possibles variables que pot haver d'aquest tipus d'assetjament. Llavors, la idea de fer aquestes sessions informatives és aquesta. Aviam, els propis instruments que analitzarem avui ens expliquen clarament que una de les finalitats o una de les coses més importants que s'ha de fer per tal de prevenir, perquè estem parlant de prevenir, totes aquestes situacions d'assetjament a dins de la nostra organització, ha de ser les sessions d'informació a tot el personal. Per tant, vol dir que aquestes sessions, avui no sé si serem 200 i pico persones, no? Que poden estar entre els que esteu aquí presents més els que estan connectats, no? Doncs vol dir que dins de la nostra organització hem d'intentar anar fent totes aquestes sessions informatives en aquest sentit per tal de que tots tinguem aquest coneixement de saber com actuar en els casos en què visquem alguna d'aquestes situacions possibles d'assetjament i també com evitar que això passi, que això seria el preventiu, perquè quan hi ha un assetjament es pot dir que de prevenció en fem poca. Vol dir que ja hem fracassat com a nivell preventiu. Vol dir que s'ha permès que hi hagi una situació o les circumstàncies han fet que hi hagi una situació i és com quan hi ha un accident laboral. No? Quan hi ha un accident laboral doncs no es pot fer prevenció, no? Sinó que hem de reparar aquell accident, aquell dany que s'ha produït. En el cas de l'assetjament ens passa el mateix. Hi ha tota una sèrie de polítiques que serien de prevenció que són les que ens costarà més d'implantar a la nostra organització, perquè vol dir uns canvis culturals, uns canvis de mentalitat, uns canvis de gestió, inclús uns canvis d'actituds de tots plegats davant de les relacions que tenim en els nostres centres de treball. I després hi ha una part, diríem, més directa, que seria el cas de quan hi ha hagut una situació d'aquest tipus, com la tractem, què fem, com s'investiga, de quina manera podem estar segurs que se'ns respectaran els nostres drets, que no hi haurà repercussions negatives per ningú, almenys dels afectats com a víctimes. En fi, hi ha tota una sèrie de qüestions que és el que intentarem explicar en el que són aquests protocols. En aquest cas, tota la sessió d'avui la farem conjuntament amb la Carme Ladona. La Carme Ladona és una persona, no sé si tots la coneixeu, però és una especialista en matèria psicosocial, no? Està en l'Institut de Seguretat i Salut en el Treball, del Departament de Treball, Afers Socials i Famílies. Per tant, vol dir que té el coneixement tècnic que d'alguna manera ens pot donar a nosaltres aquesta visió de com s'investiguen aquest tipus de situacions, molt específicament tot el que té a veure amb l'assetjament psicològic, laboral o conegut
el mobbing, eh? Doncs com es poden tractar, com s'investiguen aquestes qüestions. És important la presència de la Carme, la dona, no com ella mateixa, com a persona, sinó a qui representa, no? A l'Institut de Seguretat i Salut Laboral. Perquè, com veurem en el protocol, per intentar donar la màxima, diríem, neutralitat a tot el que és la investigació dels casos d'assetjament, no ho fa la pròpia administració amb gent que pot estar d'alguna manera influenciada, sinó que intentem que hi hagi una investigació que es caracteritzi perquè és molt tècnica i molt objectiva, que és la idea a l'hora d'investigar aquestes situacions. Per tant, quan investiguem un cas, sempre hi ha la participació de l'Institut de Seguretat i Salut en el Treball a través d'un dels seus tècnics, perquè ens dona aquest vernís de que realment estem investigant i que tècnicament ho estem intentant fer el millor possible. Que ens podem equivocar, evidentment, no? Però que ho estem intentant fer el millor possible. Val? Llavors, veureu que ens hem de suportar fins a un quart de dues. Un quart de dues. Vol dir que és una sessió intensa. Intentarem fer-ho de manera que sigui el més suportable possible. Llavors, ara farem una primera part, que és la part una mica més rollete, que dic jo. Després ve la part més divertida. Més interessant en quant, perquè divertit això no té res de divertit, perquè estem parlant d'un tema molt seriós, no? Però dic en aquest sentit, que de vegades inclús més novedosa, de com s'investiguen aquests casos, no? Quins elements hem de tenir en compte, que això sempre és molt interessant. Jo us tinc que parlar del protocol, i els protocols ja sabeu que són coses molt feixugues, coses pesades, no? Llavors el que farem serà una primera sessió que espero que duri fins a dos quarts a tres quarts d'onze, més o menys. Llavors farem una pausa, perquè com a bons empleats i empleades públics tenim dret a esmorzar, no? Llavors farem una pausa per encara que estiguem de formació, doncs farem una pausa. I després continuarem amb la part de la Carme, la dona. Llavors farem una sessió de preguntes i respostes al finalitzar aquesta part, que abastarà el que seria l'assetjament psicològic laboral i les metodologies d'investigació. Per separar una miqueta del que serà la tercera part, per dir-ho d'alguna manera, o segona part, segons com vulguem mirar, d'aquesta sessió, que parlarem de l'altre protocol, del d'assetjament sexual, que veureu que té moltes similituds en alguns aspectes, però en altres aspectes és molt diferent. I també intentarem explicar, aquí sí que no tenim experts en la matèria de les metodologies d'investigació, però sí que explicar-vos als que hem investigat aquests casos quina metodologia estem utilitzant per estudiar aquests casos. Perquè dius que hi ha d'assetjament sexual, ja hem investigat quatre casos. Perquè sapigueu que és un tema que... I un ha sortit positiu. Jo us ho avanço una miqueta perquè veieu que són coses que no estem parlant de ciència-ficció, vull dir que estem parlant de situacions reals que s'estan produint a la nostra organització. Que tampoc és estrany que es produeixi a la nostra organització, no perquè siguem més o menys assetjadors, vull dir, però som molt grans. Vull dir, penseu que ens presentem a un col·lectiu d'unes 160.000 persones, Per tant, vol dir que en 160.000 persones hi ha de tot i es produeixen moltes situacions. Encara no hem començat el torn de preguntes i participació, però vaja, si volies... El que està dient, diu que això no és ciència ficció ni és real, és veritat. Sí. Està dient, jo havia estat víctima d'assetjament psicològic. Ja està. Perfecte. No, vull dir, aviam... En tots els respectes, perquè són situacions, i és un tema, com veurem, que és molt, però molt seriós. Per tant... Jo he intentat ara fer aquesta introducció una miqueta, però que és un tema molt seriós i preocupant, i per això estem actuant en aquest sentit. Bé, doncs anem a començar. Molt bé. Bé, com totes les coses en aquesta vida, el nostre protocol vigent de tractament de totes aquestes situacions té una història. I de fet jo en aquesta primera transparència us marco una miqueta quin recorregut ha tingut tot el tema de l'assetjament
a dins de la nostra organització. Espera un momentet, que s'estan incorporant altres persones. Bon dia. Molt bé, doncs sí que anem a començar. Doncs, aviam, ja des de l'any 2003, la nostra organització, quan parlo de la nostra organització, l'administració de la Generalitat de Catalunya, ha estat molt sensible en tot aquest tema de l'assetjament. Perquè poder va haver una època que va repuntar molt aquest tema, es va posar, volia dir, de moda, però no era una moda, sinó que era una situació real. Llavors, l'any 2003 ja vam tenir el que seria el primer protocol que s'anomenava per la detecció i actuació en els casos de mobbing. En aquella època es parlava molt del mobbing, que era una mica la terminologia anglesa que s'utilitzava, encara que nosaltres també tenim en el nostre llenguatge o en el nostre idioma tenim també paraules que ens poden dir el que és l'assetjament, no?, psicològic laboral. Aquest protocol de l'any 2003 estava només aplicable amb el que seria a l'àmbit de la prevenció de riscos laborals. Després de l'any 2006 es va ja entrar en vigor un protocol d'actuacions per la intervenció en casos d'assetjament sexual en el lloc de treball. Per tant, ja es veia que, a més de tot el tema de l'assetjament psicològic laboral, hi havia un altre capítol important, que seria tot el que era l'assetjament sexual. En aquest cas, a l'àmbit en què es va tractar aquest protocol, era una altra visió, no era la visió de prevenció de riscos laborals, sinó que es pensava més en el tema de l'àmbit de polítiques d'igualtat. Sabeu que tot el tema de la normativa de polítiques d'igualtat, les lleis d'igualtat que hem anat tenint, han parlat molt d'aquest tema perquè, evidentment, era un tema que afectava molt el que serien aquestes polítiques d'igualtat. Però, clar, vam veure que tant l'assetjament psicològic laboral com l'assetjament sexual doncs tenien similituds en moltes coses. Clar, la similitud més clara és que tot aquest tipus de situacions es produïen en els centres de treball, és a dir, en l'àmbit laboral. I també vèiem que, d'alguna manera, a l'hora d'investigar aquest tipus de situacions, doncs hi havia també moltes similituds. Per tant, es va concloure que hauríem de fusionar aquests protocols. Fusionar-los en el sentit de que no calia aquesta diferenciació pel tipus d'assetjament que es produïa, sinó que com que tenien tantes similituds i tenien molt a veure amb el que seria la situació laboral, les relacions laborals, doncs el propi seria que tot es portés o es dugués a terme dins del marc del que serien la prevenció de riscos laborals en tota l'organització que teníem de la prevenció de riscos laborals. Per tant, l'any 2009, doncs vam fusionar els dos protocols, també els vam modificar perquè vam veure que hi havia aspectes que havien començat poder de manera molt tímida, que hi havia coses que no quedaven prou clares, i ara vèiem que realment doncs teníem ja més experiència per investigar. Penseu que vam començar el 2003, per tant vol dir que ja portem anys, i com a administració pública podem dir que som de les administracions públiques, si no que em corregeixin de l'Institut, pioneres en aquest tema. Ara cada cop es parla més, però en aquell moment poques administracions públiques feien coses. Sí que es parlava molt teòricament, no? Es marcaven moltes pautes teòricament, però d'actuacions concretes n'hi havia poques. Bé, però el 2009 teníem aquest altre protocol, però vam veure que el teníem que canviar. Per què vam tenir que modificar el protocol i, de fet, els protocols, els dos protocols? Bé, perquè en primer lloc, a l'any 2007, és a dir, abans de que entrés en vigor la fusió dels dos protocols, ja va haver un informe del síndic de Greuges sobre el tractament, aquest
en aquest cas es centrava de l'assetjament psicològic en el marc de les administracions públiques catalanes. Bé, aquest informe era molt crític i podem dir i tenia molta raó en el contingut, perquè aquest informe ens donava a entendre de que les administracions públiques doncs, havien posat la mirada a un altre costat davant d'aquest tipus de situacions. És a dir, pràcticament no es feia res en matèria d'assetjament psicològic laboral. La Generalitat de Catalunya, com a administració pública catalana, poder la més important a Catalunya, d'aquest informe no vam sortir malparats. Per què no vam sortir malparats? Perquè teníem protocol. De fet, ja des de l'any 2003 estàvem ja treballant en aquest tema. El que passa que sí, que el que deia l'informe és que el nostre protocol tenia moltes mancances. Hi havia molts claroscurs, no? Vull dir, hi havia coses que no havien quedat prou ben resoltes, poder fer, hi havia una manca de garanties, no? per totes les persones afectades, en fi, una sèrie de coses que ja en parlarem al llarg d'aquesta exposició. Aquest va ser, podríem dir, el detonant, aquest informe, més altres actuacions que van haver per part del síndic de Greuges, el que ens va fer repensar a l'administració de la Generalitat que hauríem de canviar el protocol. Que aquell protocol de l'any 2009 tampoc ens resolia tots aquests temes que hi havia. Però després hi havia altres raons que també ens van animar a fer aquesta modificació. Una de les raons era el resultat de les investigacions dels casos denunciats. Doncs, per les raons que siguin, ara no entrarem aquí ni a fer cap valoració en aquest tema, però en la nostra organització no hi havia assetjaments. Hi havia situacions, però s'investigaven i semblava que no hi havia assetjaments. No? Clar, això ens va fer una miqueta doncs, encendre les llums d'alarma, d'alerta. No és que busquem assetjaments, evidentment, no es tracta d'això, però que tampoc n'hi hagi, doncs, aviam, no ens acabava de quadrar aquest aspecte. Però també vam detectar una altra cosa, que aquí també per la manca d'altres instruments i també per la manca de vegades de coneixement de les coses, del que ens està passant, o la manca d'assessorament en alguns temes, és que s'utilitzava el protocol de manera indeguda. És a dir, per qualsevol situació de conflicte que hi havia en un centre de treball, com que no hi havia altres canals, o almenys no es veien altres sortides, doncs la persona que ja estava desesperada per una situació que estava visquent, que no era assetjament, com que no hi havia cap altre instrument, utilitzava el protocol. Clar, al utilitzar el protocol ens tornàvem al punt anterior. S'investigava, però clar, es veia que aquella situació era un conflicte. Evidentment que era un conflicte. Era un conflicte interpersonal, i tant que era un conflicte interpersonal. Hi havia també igual doncs un estil de direcció que no era massa bo, era tòxic poder, també, però no donava el que seria el que és un assetjament, perquè quan parlem d'assetjament, com la Carme també us ho explicarà, doncs estem parlant d'un tema molt seriós. Per tant, estem parlant de situacions que s'han de tenir molta seguretat del que està passant. Clar, aquests dos elements, tant el que dels resultats de la investigació no sortien assetjaments, com aquest ús indegut, va fer que es perdés la confiança en el protocol. Inclús va arribar un punt que els representants dels treballadors, els delegats i delegades de prevenció, doncs el que els deien a les persones quan anaven amb elles a dir-los mira, em passa això, em passa l'altre, els deien no cal que utilitzis el protocol, que no serveix per res aquest protocol. I llavors, clar, davant d'aquesta situació, o bé anava directament a la inspecció de treball i es feia la denúncia, i llavors l'inspecció de treball que deia escolti, si tenen protocol, utilitzin el protocol i investiguin. Per tant, entràvem aquí en un bucle que no hi havia manera de sortir-se en aquest sentit. I finalment, el cinquè element que ens va moure, de fet, vam tenir que canviar,
era que novament teníem la necessitat de separar els protocols. Recordeu que havien començat separats, el 2009 els fusionem i ara els tornem a separar. Per què tot això? Gira el món i torna al bord. No? Per què fem aquests canvis? Aquests canvis ens van venir marcats per la normativa. Perquè la normativa deixava molt clar que quan parlàvem de l'assetjament sexual o d'índole sexual, de qualsevol de les manifestacions que es poden donar, aquest era un protocol que es tenia que negociar. Per tant, volia dir que els mecanismes que es durien a terme a l'hora de tractar aquest text entrarien dins els òrgans de negociació. Pel contrari, el cas de l'assetjament psicològic laboral, sabeu que totes les matèries d'àmbit de prevenció de riscos laborals no són matèries de negociació. No es van a les taules de negociació a negociar les condicions de treball en seguretat, amb higiene, ni amb ergonomia, ni amb psicosociologia, ni amb el tema de l'assetjament, sinó que es presenten en els òrgans que s'anomenen de consulta i participació, que ja existeixen a la normativa, en el nostre cas també en tenim òrgans propis, i per tant això feia que el tractament fos diferent. I també un altre aspecte que d'alguna manera marcava aquesta diferència és en quant a l'instrument legal que faria possible l'entrada en vigor del que seria el protocol. En el cas del protocol d'assetjament sexual, tenia que tenir un cert rang. Era objecte de negociació i en el cas nostre aquest rang va ser un acord de govern. En canvi, el protocol d'assetjament psicològic laboral no feia falta cap rang específic d'aquesta norma, que podia ser doncs, per acord dels òrgans de consulta i participació i, per tant, l'òrgan competent en matèria de personal el podia posar en marxa. Per tant, per això es va veure aquesta distinció o aquesta diferència. Bé, i quins aspectes crítics s'havien de modificar? Doncs el que veurem al llarg de tota l'explicació del protocol és que el que volíem era que els nous protocols garantissin tota una sèrie de drets que d'alguna manera havíem quedat o almenys no havien estat totalment garantits en els altres protocols. Per exemple, garantir la confidencialitat. Com sabeu, quan parlem de situacions d'assetjament, estem parlant de temes molt, però que molt delicats. És igual la naturalesa que sigui el tipus d'assetjament. Que no funciona això. Jo tan tranquil aquí diem les coses i vosaltres no m'heu dit res. Vosaltres aquí, jo aquí parlant... Estàvem candidats. Mira, que vagi parlant, eh? Jo pensava que no tenia. Sí, escoltàvem molt atentament. Ja sap que sempre l'escoltem molt atentament. Molt bé. Vale, no. Bueno, ja, però ajuda una mica, ajuda una mica. Vale. Tu no dius res, tampoc. Molt bé. Llavors, el tema de la confidencialitat. Penseu que quan hi ha una situació d'aquestes en un centre de treball, el pitjor és que tothom sàpiga el que està passant. Perquè llavors és quan ja es comencen a contaminar tot el procés que hi ha aquí. En parlarem com intentem garantir aquesta confidencialitat en els nous protocols. Un altre tema, garantir la celeritat. És a dir, quan hi ha una situació d'assetjament i es fa una denúncia d'assetjament, el que no podem estar són 3 mesos per resoldre. Perquè és que quan acabem de resoldre el tema, tindrem a la persona afectada, si no morta, m'enteneu, no? Vull dir, o afectada tant psicològicament que hi ha que actuar. Per tant, aquí, com veureu, en aquest nou protocol intentem resoldre en 15 dies. Cosa que ja us explicaré que no és gens fàcil, però intentem resoldre en 15 dies. Un altre tema que no quedava totalment resolt, que era el tema de l'objectivitat. Per què? Perquè en els anteriors protocols, qui investigava, i ara sense entrar amb la bona voluntat dels que investigaven, que feien el possible per fer-ho el millor, no? Era el propi departament on succeïa
aquella situació. I clar, aviam, queda lleig, almenys. Vull dir, no entrem en cap valoració, eh? Vull dir, per tant, hem d'intentar treure això del focus del problema i buscar algú que investigui que no estigui contaminat per la pròpia situació del departament o que subjectivament no pugui tenir o veure les coses d'una manera que es pot perdre aquesta objectivitat. Això ho intentem resoldre en els nous protocols. Ja ho explicarem, no te m'avancis. Després, garantir la resolució de tots els casos denunciats. O sigui, quan entra una petició, una sol·licitud d'intervenció, ha d'haver un resultat. No podem guardar-lo en un calaix, aquí no ha passat res, o bueno, ja farem. No, hi ha que resoldre. En un sentit o altre, no? Resoldre no vol dir donar la raó, sinó vol dir que hem de tancar el cas i hem de dir si hi ha indicis o no hi ha indicis i per tant després ja es desenvoluparan les conseqüències que hi hagi en tot això. Un altre tema que aquí també s'insistia molt per part també del síndic, tots aquests temes en l'informe del síndic i amb actuacions posteriors del síndic de Greuges se'ns van fer arribar, eh? Per tant, les vam tenir en compte perquè també són aquells elements claus, no? Que és garantir la participació dels representants dels treballadors. Veurem de quina manera canalitzem aquesta representació, sobretot per mantenir l'objectivitat, eh? Perquè hem d'equilibrar la participació de tothom, però també garantir que aquesta participació no pugui contaminar la decisió final, eh? Que aquesta decisió final sigui una decisió objectiva i jo quasi afegiria una decisió tècnica, eh? Objectiva tècnica, perquè no estem parlant d'una altra cosa, perquè aquí no parlem de criteris d'objectivitat d'oportunitat, eh? No parlem d'això, sinó parlem de que tècnicament, objectivament, diguem, hi ha cas, no hi ha cas, hi ha indicis, no hi ha indicis. I s'ha acabat, eh? Vull dir, no hem d'arribar més lluny en quant a tot això. I finalment, un altre tema que també volíem que quedés garantit, els drets de tots els implicats. Clar, aquí parlem, evidentment, de la persona presumptament assetjada, important, perquè és la persona, diríem, més perjudicada de tota aquesta situació. Però també hi ha els drets dels presumptes, i per això utilitzem aquest terme presumptes, assetjadors. Per tant, vol dir que hem d'equilibrar tot això per tal que tampoc sigui el protocol un instrument per desestabilitzar, desacreditar, o, en fi, o bé inclús arribar al punt de que les persones considerin, els que tenen comandament, que no poden fer cap actuació. Compte amb aquest sentit. Hem de trobar aquest equilibri, que no és fàcil. No és fàcil. Per tant, actualment ara tenim dos protocols. I avui analitzarem els dos protocols. El primer té que veure amb el tema bueno, poso primer, però serà el segon que tractarem, el de les situacions d'assetjament sexual i altres, no? En aquest cas, àmbit de negociació de la Mesa General de negociació de l'empleat públic, es va tractar allà, i el protocol per a la prevenció d'assetjament psicològic, que van ser els òrgans de consulta i participació de riscos laborals. Val. Anem a començar amb el protocol d'assetjament psicològic laboral i altres discriminacions a la feina. Fixeu-vos que en aquest protocol hem intentat unir totes aquelles situacions, les pròpies d'assetjament, però també altres que són de discriminació. Discriminació que pot ser d'ordre polític, sindical, religiós, de color, de llengua, d'origen, en fi, del que ens sembli, menys els sexuals. Tot el que té a veure amb sexuals, llavors es tractaria amb l'altre protocol. Com veieu, doncs, aquí tenim un protocol ampli en aquest sentit. En aquest cas, el protocol va ser aprovat a la Comissió Paritària General de Prevenció de Riscos Laborals el gener del 2014. No va entrar en vigor en aquell any 2014 perquè va quedar condicionat la seva entrada en vigor a que s'aprovessin els instruments tècnics d'investigació. És a dir, que la part social, les organitzacions sindicals, van dir d'acord amb el protocol, però volem saber com s'investigarà. Perquè no ens serveix solament el protocol, sinó que volem saber com s'investigaran aquests casos i, per tant, volem veure si tècnicament aquests instruments d'investigació són els correctes,
també volem opinar sobre això, en fi, i per tant ho vam fer d'aquesta manera. Això vam acabar d'aprovar-lo al final de l'any 2014 i el protocol va entrar en vigor a l'1 de gener del 2015. Per tant, vol dir que ja portem un any i mig d'experiència en quant a investigació d'assetjaments psicològics, laborals i altres discriminacions. De fet, hem tingut, no tinc els números exactes, però sí, hem tingut 42 expedients durant l'any 2015 d'investigació d'assetjaments psicològics i laborals. Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do. I un d'aquests va sortir positiu. Un. Un. Sí. Com a mínim que conegueu nosaltres, si n'hi ha sortit dos. Bueno, això és opinable. Vale, molt bé. Molt bé. Doncs, això és el que fins ara tenim en aquest sentit. Val? Quants funcionaris som? Després les preguntes. Val. Ara anem a parlar del protocol. El protocol ara veureu que, com diu el títol del protocol, el protocol és per la prevenció, diu, després parla la detecció, l'actuació i la resolució de situacions d'assetjament psicològic laboral. Per tant, vol dir que el protocol té dos funcions clares. Per una banda, vol prevenir, això us ho deia a la introducció, de dir, quan actuem, quan hem detectat un cas, actuem i resolem aquest cas, ja en prevenció no en fem. Bueno, farem prevenció per posteriors casos, però per aquest cas ja no fem prevenció. Per tant, vol dir que el protocol té un objectiu molt clar, amb uns objectius específics, que la idea clara és que establir el marc d'actuació, i fixeu-vos la idea, amb la finalitat explícita d'erradicar aquest tipus de conductes en l'àmbit de l'administració de la Generalitat. Per tant, vol dir que ja el propi protocol s'accepta que com a organització no podem admetre que es produeixin situacions d'assetjament a dins de la nostra organització. No es pot admetre. Seria, diríem, una de les marques distintives que hauria de tenir la nostra organització. Utilitzar un eslògan, assetjaments zero. No volem que hi hagin situacions d'assetjament. Això és impossible. Possible perquè som sers humans, i les persones pues, són conflictives i cadascú és del seu pare i de la seva mare i la seva manera de ser. Però bé, almenys com a objectiu és important perquè vol dir que llavors, a partir d'aquest moment, quan nosaltres acceptem aquest objectiu, vol dir que totes les polítiques de personal han d'anar adreçades també amb aquest objectiu, evitar aquest tipus de situacions. Llavors, clar, aquest objectiu que queda molt bonic, doncs s'ha de fer més tangible o s'ha de traduir en objectius específics més tangibles. Per això es parla d'elaborar estratègies de sensibilització, per una banda, no? També fer una diagnosi de la situació, saber el nivell de conflictivitat que tenim a les nostres organitzacions, fer una actuació integral, o sigui, no tractar l'assetjament i les possibles situacions que es poden donar o conductes que poden afavorir aquestes situacions, tractar-les aïlladament, sinó que les hem de tractar integralment en tot el que seria la política de recursos humans, també d'estius de comandament, estius de direcció. Fixeu-vos que aquí hi ha molts elements a tenir en compte, però són elements de llarg recorregut, no són elements que immediatament podem veure els resultats. Habilitar recursos per a la resolució precoç, en aquest cas de conflictes interpersonals. Dius que en aquest sentit estem ja tancant un protocol d'actuació de resolució de conflictes interpersonals a la feina, és a dir, evitar que, com que no tenien cap altre instrument, doncs quan tenim un problema a la feina que no veiem la sortida, ho canalitzem a través de l'assetjament, sinó que prèviament seguir tota una sèrie de pautes que ens ajudin a que aquell conflicte, abans de que es pugui d'alguna manera clonificar, el tractem i evitem que es pugui donar una situació pitjor. Si ara hi ha un malentès, hi ha persones que no s'entenen massa bé la feina, hem de resoldre ja. No hem d'esperar que arribi una situació impossible. Després també
Salut, eh? Salut, eh? Salut. Crear... Aviam, la previsió que tenim és abans de vacances de l'estiu d'aquest any, per això parlo vacances, estiu i aquest any, per no, que no pensem que ens anem més enllà, l'hauríem de tenir tancat. I ara ja tenim els últims esborranys que s'estan tractant amb els representants dels treballadors i per tant vol dir que una comissió paritària general, doncs, que es farà el mes de juliol, la previsió, haurien ja de presentar un document. Bueno, ja ho explicarem quan estigui, no, això. Farem una sessió formativa informativa i jo us explicaré aquest protocol també. Però què entrarà? Ja ho veureu, ja ho veureu. Però si encara no ho tenim, dona, ja ho veurem quan ho tinguem. Escolta, no, però només vull fer un incís. És que l'assetjament no és un malentès. L'assetjament és una voluntat manifesta d'una part d'una persona. No és un malentès. Ja ho sé. És que hi ha una part amb una mala fe important. Claríssim. Traçada de bones intencions, vostè ho maquilla com vulgui. I a partir d'allà, depèn de la línia de comandament, que allò, no és que es comunifiquin, que m'aixequin a un funcionari o no. Després la Carme, la dona, us explicarà una miqueta tot aquest tema, perquè ella ho explica, però de meravella. Nosaltres ho vivim, molt bé. Després, s'han de crear circuits àgils d'intervenció amb el sentit de que hi hagi bona comunicació dins de les unitats directives, definir els rols i les responsabilitats dels diferents agents implicats. Aquí volem que tots, tota la línia de comandament, també nosaltres com a treballadors, també els representants dels treballadors, tots tinguem clar que podem fer coses per tal d'evitar aquestes situacions d'assetjament i després també garantir la seguretat, la integritat, la confidencialitat i la dignitat de les persones afectades. Aquest és un tema clau perquè és dels que d'alguna manera també ens vam moure a modificar-lo. A l'àmbit d'aplicació que té aquest protocol, doncs tot el personal que està inclòs en el tercer acord vigent de condicions de treball i també el personal laboral que està dins del conveni col·lectiu únic del personal laboral de la Generalitat. Per tant, aquest protocol no abasta altres administracions o de vegades inclús tot el que seria sector públic, tot el sector públic no li aquest protocol no li és d'aplicació i per raons òbvies, perquè qui intervé és funció pública, per tant, funció pública no pot actuar en segons quins àmbits. Per tant, es limita aquí. El que sí que vam afegir un apartat interessant, perquè sabeu que en els nostres centres de treball de vegades conflueixen personal propi de l'administració de la Generalitat que li aplicaria aquest protocol amb personal d'altres administracions o bé d'empreses que presten serveis en els nostres centres de treball i també es poden produir aquest tipus de situacions. Llavors, el que no podem fer nosaltres és actuar en contra una persona d'una altra administració o en contra una persona d'una empresa, però sí que per coordinació d'activitats empresarials, que aquest és un concepte que apareix a la Llei de Prevenció de Riscos Laborals, sí que podem fer, posant-nos d'acord, per veure que, per la seva banda, l'empresa aquesta actuï en quan el seu treballador sigui afectat en un sentit negatiu o sigui la persona que està fent aquest assetjament i nosaltres actuem per la nostra banda i coordinem tots aquests esforços per arribar a una resolució conjunta del que s'ha de fer i després ja cadascú farà les actuacions que corresponguin. D'acord? Competències i responsabilitats. Fixeu-vos que en el protocol intenta per donar garanties, per donar seguretat jurídica a tothom, el paper que té tothom que està implicat i que pot tenir competències en actuar davant d'aquestes situacions. Per tant, per exemple, se'ns parla clarament que qui agafa un protagonisme molt especial en tot el tema de l'assetjament seria la Direcció General de Funció Pública. Per tant, nosaltres aquí som poder actors molt actius en tot aquest tema de l'assetjament. Després, com no podia ser d'una altra manera, hi ha la intervenció dels que són els responsables màxims de personal de la nostra estructura organitzativa, els secretaris o secretàries generals o assimilats, i quan parlo d'assimilats seria el cas de l'ICS, que poden haver en relació a aquest tema.
Després, una altra estructura que té molta intervenció són les direccions de serveis, que tenen competències delegades per part del secretari general en matèria de personal i també si hi ha els casos de directors territorials o similars. Penseu que aquest protocol aplica, per exemple, també al Departament d'Ensenyament. El Departament d'Ensenyament té una estructura molt diferent a la que tenen altres departaments de la nostra administració. Per tant, vol dir que hem d'intentar incorporar a tothom. Les unitats de recursos humans també han d'intervenir amb el que seria, poder no la investigació directa, però sí amb les mesures que s'han de fer posteriorment. Els serveis de prevenció dels departaments, que són aquests òrgans que actuen de manera tècnica i són els que porten la prevenció i, per tant, quan hi ha una situació d'assetjament, és una situació en què hauran d'intervenir. Poder no tan directament com a servei de prevenció en la investigació, però sí amb les mesures posteriors. De funció pública seria la Subdirecció General de Relacions Sindicals i Polítiques Socials, la que té protagonisme en quant a la investigació. I després d'aquí apareix una figura que és importantíssima en la investigació dels casos d'assetjament, perquè per cada cas que ens ve es constitueix una comissió d'investigació i és diferent en cada cas. No vol dir que hi ha una comissió fixa d'investigació, sinó que depèn del departament d'on sigui, doncs venen unes persones o unes altres. El que sempre hi ha representants serien de funció pública, perquè som els que portem el pes de la investigació, de l'Institut de Seguretat i Salut en el Treball, perquè un dels seus tècnics ha d'estar en aquesta comissió, i després actuaran tècnics i o personal mèdic del servei de prevenció del departament afectat. Quan parlem de tècnic, parlem especialistes en psicosociologia aplicada, que seria el tema dels riscos psicosocials, perquè entenem una miqueta, i el metge, el personal mèdic, perquè entenem que de vegades hi ha elements de l'estat de salut de la persona que ens poden orientar moltíssim sobre la situació que està patint aquesta persona, els efectes que té a la seva salut i, per tant, l'origen que pot tenir també tota aquesta situació. Per tant, això seria la comissió d'investigació que podríem dir que és la novetat entre funció pública que investiga, però no fa funció pública com direcció, sinó mitjançant una comissió d'investigació. Després, la unitat directiva afectada i la resta de comandaments hauran de dir alguna cosa en tot això, perquè sobretot si hi ha mesures a aplicar posteriorment, les hauran d'aplicar ells, els delegats i les delegades de prevenció, i després apareixen aquí els òrgans d'aquests col·legiats de consulta i participació, que són els comitès de seguretat i salut i també les comissions paritàries de prevenció de riscos laborals. Com veieu, hem intentat garantir en aquest sentit doncs, que hi hagi una participació de tots els agents implicats, i per tant vol dir també els representants dels treballadors, i que amb aquests òrgans que s'han creat es garanteixi almenys l'objectivitat en la investigació i evitem que sigui una investigació d'oportunitat i que sigui una investigació tècnica, que és el que ens interessa, perquè estem parlant d'un tema de veure si es donen o no aquells requisits perquè hi hagi un assetjament. Actuacions preventives, sí. Com vulguis, si pots esperar, agrair. Però si no, també no limitarem la llibertat d'expressió, com altres llocs. Que... No, si ho vols dir, digue-ho, eh? Sí, però evidentment en aquest cas no participa la comissió, però no participa la comissió d'investigació els comandaments. Hem dit que del departament els únics que participen són un tècnic de riscos psicosocials del servei de prevenció, i penseu que el servei de prevenció per llei és un òrgan assessor.
Vull dir, tingueu en compte aquest element. Tot i que el paga l'empresari, sí, però és òrgan assessor. Vol dir que assessora tant a l'empresari com als treballadors com als seus representants. Per tant, vol dir que té, entre cometes, un grau d'independència, almenys independència tècnica, d'actuació, que no entra dins de l'estructura organitzativa del que seria recursos humans i tot això. I qui et supervisa si la seva actuació és correcta? Perquè en cas les actuacions incorrectes que s'han donat i que l'inspector de treball ha dit clarament que el servei de prevenció no ha actuat correctament i que ha aplicat una normativa que no tocava, qui supervisa? Perquè, clar, se suposa que és independent, però en l'esquema que vostè ha posat, com molt bé ha dit la companya, surten els delegats territorials. El delegat territorial, moltes vegades, com ella molt bé ha dit, és un tema vertical... Sí. On però no investiguen, aquests no investiguen. Però qui ho investiga? Perquè vostè pregunta... Bueno, ja ho veureu, ara ho veureu, no te m'avancis, no te m'avancis. No, allà en diuen que et talli, allà en diuen que et talli. No, ara, després aquests temes, perquè hi ha molts dubtes, segur que quan conforme anem parlant, llavors ho veureu. Ja ho veureu, ja ho veureu, d'acord? El seguiment dels casos... Va, sisplau, ja ho veureu, eh? Llavors, és que si no, em rebentes la sessió. Llavors, al final podem parlar... No, no, ja ho sé, dona. Vale. No, per això hem dit que al final deixem les preguntes pel final, perquè si no ens anem anant, hi ha coses que aniran sortint i veureu la resposta a molts d'aquests dubtes que teniu. Bé, entrem en el capítol molt ràpidament d'actuacions preventives. Parlem que encara no hi ha situacions, estem parlant d'actuacions preventives. Per tant, aquestes serien les que haurem de fer moltes coses, però que no veurem els resultats immediats, sinó que hem d'anar canviant, recordeu, allò d'erradicar aquest tipus de conductes, doncs hem de fer molta pedagogia i molta actuació preventiva. I aquí tenim el tema d'estratègies de sensibilització. Haurem de fer, com estem fent, molta formació i molta informació. És necessari que tothom, però aquí quan parlem d'aquesta informació, vol dir que tots hem de saber exactament, quan parlem d'assetjament, de què estem parlant, quins mecanismes tenim, i per tal d'actuar amb tranquil·litat i veure les coses i saber catalogar les coses com són. Formació, jo diria per tothom, però molt específicament aquí haurem de fer molta formació a comandaments. Aquí serà un dels objectius clars d'anar sensibilitzant els comandaments, doncs que hi ha temes que no es poden fer, que hi ha actituds, que hi ha conductes, que hi ha maneres d'exercir un comandament que no són tolerables o que d'alguna manera, si més no, són criticables i que hauríem d'intentar anar canviant. Després també hem d'elaborar estudis des de funció pública per conèixer la incidència d'aquest tipus de conductes, les característiques que tenen i l'impacte que té la nostra organització. Habilitar, com hem dit, recursos diversificats per resolució precoç de situacions que poden afavorir l'aparició d'un assetjament, i aquí clarament hi ha el tema de les avaluacions de riscos psicosocials específiques. Sabeu que és una obligació legal fer avaluacions de riscos psicosocials, però aquí no estem parlant d'aquesta avaluació de riscos psicosocials, el PSQ-CAT 21 o alguna altra cosa d'aquestes que s'utilitza com a instrument, que està bé per tenir una primera visió, sinó que aquí estem entrant en que a diferents unitats pot ser que faci falta actuacions en l'àmbit psicosocial molt més directe i molt més específic, perquè allà s'han notat que hi ha tendències, que hi ha coses que s'han de resoldre. Identificació precoç i establir mecanismes d'intervenció o mediació, i el que ja us deia, procediments per a la resolució de conflictes interpersonals. Tot això és per preveure, Fixeu-vos que no estic dient que això traurà l'assetjament, però si tenim altres instruments i si tenim tot això, ens ajudarà a que almenys hi hagi situacions que no puguin arribar a produir-se i arribar a ser qualificades com un assetjament. Val. Anem ara a la intervenció, ja, el tema que seria poder el nucli d'aquesta presentació. Quins són els criteris generals per intervenir a l'hora d'investigar aquestes situacions? Fixeu-vos que aquí hem marcat el que en el protocol es marca com a criteris generals. En primer lloc,
com que es fa una investigació, tot i que no és un procediment disciplinari, perquè no estem parlant aquí d'un disciplinari, sí que apliquem els mateixos criteris generals d'abstenció i de recusació que marca la llei de procediment administratiu comú de les administracions públiques. Garantir l'objectivitat, recordeu aquest tema. Per tant, qui tingui interès en aquella causa, en el sentit de que pot ser favorable a un o altre, compte, no? Perquè llavors això ens podia, d'alguna manera, no pot investigar perquè vol dir que ja està contaminat, perquè ja té una opinió formada prèviament d'aquesta situació. Per tant, hi ha aquest deure, no? d'abstenció, o s'haurà de recusar en aquesta persona que formés part de la comissió d'investigació. La confidencialitat. En aquest cas, la confidencialitat, evidentment, de la comissió d'investigació és clar que la té, perquè és la que coneix tota la informació que genera el cas. Per això vol dir que hem de ser molt rigorosos en aquest tema, però també estem parlant de la confidencialitat d'aquelles persones que intervenguin durant el procés. I quan parlo de confidencialitat són de les parts directament afectades, tant la persona presumptament assetjada com la persona presumptament assetjadora, que durant la investigació se'ls demana, i de fet han de tenir una confidencialitat total, no poden anar al centre de treball i explicar el que està passant, perquè llavors ja estem contaminant també tota la investigació, com d'aquells testimonis que nosaltres durant aquesta investigació doncs cridem i entrevistem, sigui personalment o sigui telefònicament. Vol dir que aquestes persones que intervenen ja els advertim de que el que es parla és confidencial i que, per tant, no hi hagi una difusió o es divulgui tota aquesta informació, perquè té caràcter, com diu aquí, d'informació reservada, sense ser, repeteixo, un expedient disciplinari. Però sí que té aquest tractament d'informació reservada. Després, bueno, ja he dit el següent. Durant la investigació, les persones implicades, és a dir, la persona presumptament assetjada i la presumptament assetjadora, poden anar acompanyades a les sessions d'entrevista que tinguin, quan intervinguin en aquest procés d'investigació que li afecti directament, d'una persona de la seva confiança, que pot ser o un familiar, de vegades entenem que una persona que està patint aquesta situació no té forces per actuar sola i necessita recolzament, una persona de confiança del seu entorn laboral pot fer-ho, o d'un representant dels treballadors, sigui representant, sigui delegat o no sigui delegat de prevenció. Però això, la decisió que d'anar acompanyat, la pren la persona afectada. L'única vella, on si ve acompanyada, preguntem en qualitat de què acompanya aquesta persona, i si reuneix aquests requisits, doncs pot estar a tota la sessió que es faci amb aquesta persona. No pot anar acompanyada d'un advocat, perquè no és un tema ni investigació policial ni d'investigació judicial. I no pot anar acompanyada d'alguna persona que sigui d'alguna d'aquestes associacions que existeixen de protecció de les persones que són assetjades, que també n'hi ha. Perquè el que no volem és intervenció aliena a la nostra organització. Ja hi haurà ocasió de que intervinguin aquestes persones, si és el cas, però en aquest moment que estem investigant, no volem que hi hagi intervenció externa de la nostra organització. Per això, l'única externa que hi ha, per qüestions de sensibilitat, és el familiar. Perquè entenem que pot necessitar anar recolzat d'una persona, d'un familiar proper, perquè és de la seva confiança. Ara em direu algú, i si el familiar és advocat? Doncs mala sort, què hi farem? M'enteneu, però vull dir, el que ens importa a nosaltres, fixeu-vos que aquesta mesura
Aquesta mesura està molt pensada perquè la persona que està patint aquesta situació, sigui en un sentit o un altre, doncs pot necessitar recolzament emocional. De vegades, i és normal això, i per això vam entendre que feia falta. En el cas de que es consideri que hi ha hagut indicis d'assetjament, tindrà la consideració d'un accident laboral. Des de, si la persona, evidentment, està en i si està en incapacitat, no? amb una IT, encara que aquesta IT s'hagi agafat en un primer moment com a contingències comunes, es passarà a contingència professional des del primer dia. I això també vol dir que té conseqüències en el sentit de que si hi ha que fer un tractament, sigui psicològic o sigui mèdic, es farà a través de les mútues d'accidents de treball. Per tant, perquè es considera contingència professional. Val? Instrucció del procediment, 15 dies. O sigui, hem de resoldre en 15 dies des de que entra una petició. I acceptació de la persona afectada, és a dir, la persona que d'alguna manera sol·licita la intervenció, a col·laborar en totes les proves i actuacions que la comissió d'investigació proposi durant la seva investigació. És a dir, si li proposem que hi hagi una revisió mèdica, doncs, o un examen de salut, doncs hauria d'acceptar en aquest sentit, perquè són elements que la comissió necessitarà per poder prendre la seva decisió. Com s'inicia l'actuació? Molt, molt curteta, eh? L'accident es declararà quan s'acabi la investigació. Si hi ha baixa, estaràs de baixa primer en contingències comunes, però després es passarà retroactivament a la data en què tu tens la incapacitat. Sí, des del primer moment en què tu has causat baixa i aquesta baixa es pot, hi ha un nexe causal amb la situació que estàs patint, que estàs investigant, i hi ha indicis d'assetjament, serà considerat des d'aquest primer dia com a accident laboral. Des del primer dia. Des del primer dia. Sí, sí. Vale? Bé, tot el protocol està molt marcat amb una sèrie de formularis. Per tal de... Aviam, no és que sigui obligatori utilitzar el formulari, però el formulari ens ajuda molt a poder ordenar les dades i també que la persona que fa la sol·licitud es vegi més guiada per a l'hora d'explicar el que està passant, denunciar la situació, clar, perquè ens interessa saber doncs, quina persona és la que està fent aquest assetjament. Hi ha que identificar-la, perquè si no, no podem fer actuació. En fi, hi ha tota una sèrie de temes. Per tant, qui pot sol·licitar la intervenció? De qui pot provenir? Evidentment, de la persona afectada, això és claríssim, però poden haver altres que poden estar veient que està passant alguna cosa que la persona afectada no s'atreveix a fer una sol·licitud d'intervenció o no es veu capaç de fer una sol·licitud d'intervenció i poder necessitarà que algú l'ajudi. Llavors, aquí diem, posem que pot fer-ho, evidentment, el Servei de Prevenció de Riscos Laborals. Clar, perquè el Servei de Prevenció, especialment la part mèdica del Servei de Prevenció, doncs, coneix, parla amb els treballadors i pot detectar que aquí que li està afectant alguna aquesta persona i, per tant, en aquest sentit, pot ser que vegi que hi hagi que actuar. Les unitats de recursos humans, també. La unitat directiva afectada. Encara que moltes vegades és de dalt a baix això, pot ser que no sigui de dalt a baix i que la part directiva vegi que ja en la seva unitat doncs, hi ha una situació d'aquelles que es talla, no? Que diu aquí hem de fer alguna cosa perquè aquí hi ha un problema. Pot ser que també els delegats i delegades de prevenció o els comitès de seguretat i salut es poden donar compte de que hi ha una situació en una unitat concreta, que no s'han fet actuacions i per tal poden demanar que s'activi aquest protocol. Qualsevol representant dels treballadors i també ho podem fer des de funció pública. L'única cosa que hi ha que tenir en compte, només investigarem quan o presenti la persona afectada o quan en els casos que no ho presenta la persona afectada
consenteix en que s'investigui. Perquè si la persona afectada no consenteix, com que és un procés que té un desgast, no podem investigar. No vol dir que no fem res, eh? Però dius que investigar, és a dir, constituir la comissió d'investigació, només en aquests casos ha d'haver sempre el consentiment de la persona afectada. Sense consentiment no podem actuar, d'acord? En quant a investigació. En el cas de no consentiment, què és el que fem? Doncs, evidentment, no hi ha investigació, com ja he dit. Llavors, el que fa la Direcció General de Funció Pública és comunicar que ens ha arribat això, amb les garanties de confidencialitat, evidentment, per tal d'evitar aquí entrar en altres qüestions més complexes, i li diem que en aquella unitat directiva sembla ser que hi ha una situació problemàtica i, per tant, hauria d'haver una intervenció, almenys en l'àmbit psicosocial. És a dir, encenem una llum d'alarma, no ens deixen investigar perquè no hi ha consentiment, però en canvi hi ha un problema. Per això ens ha arribat això. No podem mirar a l'altra banda i no fer res. Llavors el que li diem és que el departament, a través del seu servei de prevenció, faci una actuació específica en aquella unitat per tal de veure què és el que està passant. De tot això s'informarà els delegats i delegades de prevenció. En aquest cas, a través dels secretaris generals dels departaments, hauran d'informar de la informació que ha rebut de funció pública per tal que també els delegats de prevenció puguin fer les seves actuacions per tal d'anar a parlar amb aquella unitat, veure què és el que està passant en aquella unitat, en fi, per fer les intervencions que tenen obligació com a representants dels treballadors i dret a fer-ho, en aquest sentit. Val? Instrucció del procediment. Ara seguim amb que tenim consentiment, per tant ara ens arriba el cas a nosaltres. Llavors aquí hi ha dos possibles situacions que es poden donar. Nosaltres el primer que fem quan ens entra un cas d'aquest tipus és analitzar les dades objectives de la petició, no? I moltes vegades doncs pot ser que del que s'escriu en aquests formularis o en l'escrit que ens ha arribat, doncs no ho veiem clar, què és el que hi ha aquí. No veiem clar quin tipus de conductes s'estan denunciant, no? Quines situacions s'estan produint. Llavors, abans de decidir si hi haurà investigació o no hi haurà investigació, tenim 5 dies hàbils que compten dels 15 dies, però els primers 5 dies hàbils, com a màxim, per resoldre si admetrem a tràmit o no per investigar-ho. En aquests màxims de 5 dies, pot ser que de la lectura del propi document veiem que el que hi ha allà no és un assetjament, sinó que hi ha un altre tipus de reivindicació de condicions laborals, no? Reivindicació d'altres situacions que no tenen res a veure amb el que seria un assetjament. No obstant això, per seguretat i tranquil·litat, el que fa sempre funció pública és convocar a la persona que ha presentat la sol·licitud o ha consentit la presentació d'aquesta sol·licitud perquè ens expliqui el tema. I d'aquesta entrevista doncs podem extreure més informació perquè veure si hi ha cas o no hi ha cas. De vegades la pròpia persona, quan ens ve a veure, i tenim una entrevista que com a mínim hi ha dues persones que l'entrevistem, ja es dona compte que allò no és un assetjament, no? Ella mateixa ens ho diu, ja ho veig que això és un tema que això pues ho poden fer, sí, ho poden fer, ho fan a tothom, no? Doncs busquem una altra via o una altra forma, intentem donar també opcions per intentar resoldre o fer front a aquella situació. Val? Novament, si nosaltres admetem a tràmit aquesta sol·licitud,
doncs el que es farà és comunicar tant al secretari general com també a la persona sol·licitant. Llavors, no admissió perquè resulta evident que l'objectiu de la denúncia no pertany a l'àmbit del protocol. Val. Ara constituïm la comissió d'investigació. Aquesta comissió d'investigació, com us he dit, està formada per personal tècnic de la Direcció General de Funció Pública, de l'Institut de Seguretat i Salut del antic DEMO, això ho hauré de canviar, no? Del nou Departament de Treball, del Servei de Prevenció del Departament Afectat i personal mèdic del Servei de Prevenció també del Departament Afectat. Per tant, vol dir que és una comissió que com a mínim tindrà 4 components i com a màxim 5 components. Llavors, aquesta comissió, com veieu, el perfil que té aquesta comissió és un perfil tècnic. És un perfil que el que ha de fer és arribar a conclusions d'analitzar tota una sèrie de fets, analitzar tota una sèrie de testimonis, analitzar tota una sèrie de proves per veure si, d'alguna manera, hi ha indicis o no hi ha indicis d'assetjament. El procés d'investigació està pautat. Hi ha aquest document de tècniques i instruments que després la Carme us explicarà. També pot ser, tot i que nosaltres tenim un termini tan curt de 15 dies, que hi hagin situacions en les que veiem que és tan complicat el tema i també tan perillós al mateix temps que sigui necessari establir mesures cautelars. Especialment mesures cautelars pot ser separar les persones afectades en aquesta situació per protecció. O de vegades mesures cautelars pot ser recomanar que la persona que està patint aquest assetjament agafi una baixa, perquè puguem entendre que aquí hi ha una situació de risc important per la salut i la seguretat de la persona afectada. Durant tot el procés d'instrucció es segueixen els principis de severitat, confidencialitat, el sigil i participació de totes les persones implicades i sobretot aquest tema que intentem i de moment jo penso que ens estem sortint bastant bé, és de màxima sensibilitat i respecte dels drets de les parts afectades. O sigui, nosaltres tractem a les persones afectades amb tot el respecte i la consideració. En el cas de la persona presumptament assetjadora, no la considerem un delinqüent, ni l'acusem de res, sinó que estem intentant analitzar situacions i analitzar conductes que mereixen també el respecte i la consideració i els drets de totes les persones afectades. I, evidentment, a la persona presumptament assetjada, amb aquesta tenim molta delicadesa i molta sensibilitat perquè és la que està patint aquesta situació, sigui o no assetjament, però l'està visquent de manera molt directa i molt personal, per tant, hi ha que tenir la màxima consideració en aquest sentit. Vale? Quan acaba la investigació, la comissió d'investigació elabora un informe que és signat per totes les persones que formen part de la comissió d'investigació. Penseu que aquí encara no hi intervé cap càrrec a l'hora de la decisió, sinó que és el tema de la comissió d'investigació que fa la seva actuació i que fa, en aquest sentit, el seu informe tècnic. Aquest informe tècnic, un cop signat pels membres de la comissió d'investigació, no el canvia ningú. És un informe tècnic elaborat i signat per les 4 o 5 persones que investiguen, s'eleva a la Direcció General de Funció Pública, en aquest cas a la Directora General de Funció Pública en aquests moments. I què és el que ha de fer la Directora General de Funció Pública? Doncs l'informe no es pot tocar, diu el que diu. El que fa és recollir d'aquest informe i fer una resolució. Que la resolució, evidentment, ha d'anar en la línia d'aquest informe.
sinó per a que la comissió d'investigació i l'informe tècnic que elabora. Però l'informe tècnic queda en l'expedient. Aquest informe tècnic no arriba en el departament afectat, no arriba a les parts implicades, queda en l'expedient. Si després algú vol consultar, que tingui dret a fer-ho, doncs el consultarà, però queda a l'expedient. I el que s'envia en el departament és la resolució de la Direcció General de Funció Pública. Ara veurem què és el que pot dir aquesta resolució. Clar, doncs, des de que ha entrat la sol·licitud fins que assigna aquesta resolució, ha tingut que passar un màxim de 15 dies. Difícil. No impossible, no impossible, perquè, però difícil, difícil perquè clar, nosaltres quan ens entra un cas, una sol·licitud d'intervenció, s'activen totes les alarmes i ens posem prioritàriament a investigar. Ja ho sap també la Carme, no? que quan ja demanem ajuda a l'institut, immediatament en 24 hores ens assignen la persona que intervendrà en investigació i l'endemà constituïm ja la comissió d'investigació. Per tant, vol dir que paralitzem agendes per prioritzar la investigació. També dius que en alguns casos no hem complert amb aquests terminis. Quines són les proves que pot aportar? Espera, ja ho veuràs, ja en parlarem. Ja t'ho explicarà la Carme. Val. El contingut de la resolució. Doncs el contingut de la resolució pot ser de tres tipus. Pot ser que hi hagi un arxiu de la sol·licitud amb una proposta d'actuacions en l'àmbit psicosocial. O sigui, s'ha investigat el cas, però s'ha arribat que d'alguna manera no hi ha indicis, o els indicis són insuficients, o bé l'objecte del que es demanava era una altra cosa que no era assetjament. O bé, en molts casos, durant la investigació, pot ser que la persona que ha presentat la sol·licitud desisteixi, diu no vull continuar. També pot fer-ho, vull dir les coses aquí, mentre no hi hagi, al final es pot fer el que sigui. Clar, en aquests casos, doncs, el que sí que es fa és enviar en els secretaris generals dels departaments la resolució, però dient que hi hagi actuació en l'àmbit psicosocial. Perquè tot i que poder no reunia la situació al perfil d'un assetjament, però allà hi havia un problema i per tant es tenia que actuar davant d'aquest problema i s'ha d'actuar en l'àmbit psicosocial. Llavors aquí fem una sèrie de recomanacions en aquest àmbit per tal que s'actuï. En els casos que hi ha indicis d'assetjament, doncs el que fa la resolució, i les paraules són les que són, perquè és el que podem fer nosaltres des de Funció Pública, és proposar la incoació d'un expedient disciplinari per una falta disciplinària. I aquí es poden donar dos tipus. O bé que sigui una falta disciplinària, però que no sigui per assetjament, però que sigui falta disciplinària per altre comportament. Recordeu el tema de les altres discriminacions a la feina, altres conductes que dins del que seria el règim disciplinari dels empleats i empleades públics es pot admetre, i ens proposem això, o bé claríssimament perquè hi ha un indicis clars d'assetjament psicològic laboral. Clar, això es comunica als secretaris generals dels departaments, i llavors aquí ve el que fa el secretari general. Els secretaris generals, què hauran de fer? Bueno, faran el que vulguin, perquè és la seva responsabilitat ara, no? D'entrada, el que queda clar és que de la resolució que rebin de la Direcció General de Funció Pública tenen 3 dies per comunicar-ho als delegats de prevenció. Per quina raó? Perquè els delegats de prevenció, davant d'aquesta resolució, amb l'informe que se'ls dona, sàpiguen que allà hi ha una situació de conflicte o d'assetjament o del que sigui. I per tant, vetllin
perquè es facin actuacions en aquest àmbit. I com a delegats de prevenció tenen competències i facultats per fer-ho. D'acord? Llavors, si nosaltres hem proposat una vinculació d'un expedient disciplinari, ara el secretari té que prendre les seves decisions i té 15 dies hàbils com a màxim i pot optar. No diem guardar la cosa en un calaix perquè no ho contemplem nosaltres, això. Eh? El protocol només contempla el que seria el que pot fer. Es creu directament el que diu la resolució de la Direcció General de Funció Pública i obre un expedient disciplinari. O bé no es creu, o més aviat, no és que no s'ho cregui, vol una segona opinió, perquè considera que el tema és prou complex, i llavors pot obrir una informació reservada, prèvia a l'apertura d'un expedient disciplinari. Però això ja queda en l'àmbit del que serien les competències i les responsabilitats dels secretaris i secretàries generals dels departaments, que són els competents en matèria de personal. D'acord? També d'aquesta decisió que prengui, i fixeu-vos el tema de la participació dels representants dels treballadors, han de ser informats els delegats i delegades de prevenció, per tal de que puguin fer tot el seguiment en aquest sentit. Per tant, això què vol dir? Que hi ha prou controls perquè tothom faci el que té que fer davant d'una situació. I si algú no ho fa, hi hagin canals per poder pressionar perquè es prenguin les decisions oportunes en aquest sentit. Val. Anem ja acabant. Participació, en queden 7 minuts. No? Sí. Vaig bé de temps i tot. Malgrat tot, vaig bé de temps. Va. No ho dic per tu. No. Participació dels representants dels treballadors. Sí. No. Això també, això m'ho pregunto jo moltes vegades. El protocol, o sigui, de la resolució del que seria la Direcció General de Funció Pública, evidentment el protocol no preveu cap... Podia preveure, però no ho preveu. No ho preveu. El que passa, com tot acte administratiu... com tot acte administratiu... Encara que no ho preveixi, la persona presentarà... Pot presentar. I contestarem. Molt crític. Sí. No. És un dels elements del protocol que jo crec que queda una mica tancat en fals. En canvi, tot el tema del secretari general sí que, d'alguna manera, ja té un altre recorregut. I fixeu-vos que això ho dic en sinceritat. Perquè ens hem trobat en situació. Evidentment, el que no pot fer la directora general de Funció Pública és revisar l'informe de la comissió d'investigació, que és un informe tècnic. Però es pot traslladar, igual que passa amb uns tribunals de selecció, sí. Perquè el tribunal de selecció, quan tu no estàs conforme amb el resultat i presentes el recurs davant de l'alcalde, de qui sigui, doncs li traslladaran les al·legacions perquè els altres s'ho revisin i a la vista del que aporti l'altre pugui resoldre, doncs aquí seria exactament el mateix. Sí. S'ha fet, s'ha presentat i s'ha contestat. En el protocol. Sí. No, perquè de fet hi ha hagut alguns casos, no? I s'ha fet i s'ha contestat, no? a la persona. No s'ha revisat el cas, però si aquelles al·legacions que podia dir o no, doncs s'havia donat resposta. Wow. Molt bé. La participació dels representants dels treballadors. Us he explicat que durant tot el procés els representants dels treballadors, a través dels delegats i delegades de prevenció de riscos laborals, tenen informació o han de tenir informació de les sol·licituds que es presenten amb les diferents en el moment de presentació, poden acompanyar i assessorar a les persones afectades i tenen informació de
la resolució final de tot això amb les diferents fases. Resolució final i, a més, tenen de les actuacions que haurà de dur a terme el departament implicat en aquest tema. Per tant, vol dir que és una informació en aquest sentit, jo diria que té la mateixa informació pràcticament que pot tenir els titulars de les secretaries generals. Amb això queda garantit. En els comitès de seguretat i salut, hi ha la inclusió d'un punt fix en l'ordre del dia de les reunions, en les seves reunions ordinàries. Vol dir que si en cada reunió del comitè de seguretat i salut s'ha de presentar a cada reunió si hi ha hagut algun cas, alguna sol·licitud d'intervenció per assetjament i com ha acabat aquesta sol·licitud. En aquests casos s'ha de garantir molt el tema de la confidencialitat, perquè és diferent el tema del delegat de prevenció que el tema del comitè de seguretat i salut. El delegat de prevenció, per llei, té el dret i el deure del sigil professional, que s'anomena, o secret professional. És a dir, que en la seva actuació pot conèixer moltes coses dels treballadors i també de l'empresa, però no els ha de divulgar que puguin perjudicar algú. Per tant, això es garanteix la confidencialitat o s'hauria de garantir en aquest sentit. Clar, en el comitè de seguretat i salut, a més dels delegats de prevenció, hi ha els representants de l'empresa o de l'administració i poden haver assessors també. I aquí, clar, aquí entraríem que el que hem d'intentar és analitzar les coses des d'un punt de vista de preservar les dades.